Com funciona el motor del cotxe? Primera part. El motor de benzina. El motor de combustió interna es va inventar fa uns 100 anys. S'ha desenvolupat fins a arribar a ser avui un motor potent i fiable. Tot i que els principis bàsics del seu funcionament continuen sent exactament els mateixos, a primera vista el motor de benzina modern sembla molt complicat. Però si el tallem pel mig, els principis fonamentals seran més fàcils de comprendre. El motor es compon de 3 seccions principals. El càrter, que conté l'oli. El bloc de cilindres, que conté el cigonyal, els cilindres, els pistons i la culata, que conté l'arbre de lleves, les vàlvules i les bugies. Per ajudar-nos a comprendre com funciona un motor, mirem un model de motor simplificat. Quan es fa pressió sobre la part superior del pistó, aquest és impulsat cap avall, fent girar el cigonyal. D'aquesta manera, el moviment amunt i avall es transforma en rotatori. Ara, en arrencar, el motor d'arrencada fa girar el motor fins que una barreja de combustible i aire és aspirada dins d'un cilindre durant el temps d'admissió. Aleshores, quan es força el pistó cap a dalt durant el temps de compressió, la barreja es comprimeix a la cambra de combustió. Després, la barreja s'inflama. I l'expansió dels gasos de combustió empenta el pistó cap avall durant el temps d'explosió. En tornar a pujar el pistó, el gas cremat és expulsat. Això és el temps d'escapament. Això es coneix com a cicle de 4 temps: admissió, compressió, explosió i escapament. Els gasos entren i surten de la cambra de combustió per unes obertures que s'obren i es tanquen per mitjà de vàlvules. Les vàlvules s'obren i es tanquen de manera sincronitzada amb els pistons per mitjà de lleves i l'arbre de lleves. Durant el temps d'admissió s'obre la vàlvula d'entrada i en baixar el pistó és aspirada la barreja d'aire i combustible. La vàlvula es tanca. A causa del tancament de les dues vàlvules, la barreja és comprimida pel pistó ascendent. Amb la vàlvula d'entrada i escapament tancades, la barreja és inflamada per la bugia. L'energia alliberada fa descendir el pistó. Quan el pistó torna a pujar una altra vegada, s'obre la vàlvula d'escapament per deixar sortir els gasos cremats. La vàlvula es tanca i el cicle pot començar de nou. Per tal de reduir la vibració, l'encès es produeix a intervals regulars. En un motor de 4 cilindres, l'ordre d'encesa és normalment 1, 3, 4, 2. L'aire i el combustible s'han de barrejar en les proporcions correctes. Quan s'adapta a un carburador, l'aire aspirat passa per un sortidor on el combustible és arrossegat pel corrent d'aire i barrejat amb ell abans d'entrar a la cambra de combustió. Alguns motors van proveïts d'un sistema d'injecció de combustible en comptes d'un carburador. Un dosificador connectat per tubs assegura que cada cilindre rep exactament la quantitat correcta de combustible. Una unitat turbo proveeix una admissió d'aire més eficaç, comprimint l'aire dins el motor. Els gasos cremats calents impulsen una turbina, connectada per un eix a un compressor que empeny l'aire, com un ventilador, dins el sistema d'admissió. El sistema d'ignició consta d'una bateria, un interruptor
una bobina i un distribuïdor. Un voltatge baix de la bateria passa per l'interruptor a la bobina primària dins la bobina d'alta tensió. Quan el circuit de baix voltatge s'interromp mitjançant un ruptor situat sota la tapa del distribuïdor, s'indueix a la bobina secundària un voltatge molt alt de curta durada, la qual cosa provoca una espurna cada vegada que es trenca el circuit. L'espurna està sincronitzada al començament del temps d'explosió. Per augmentar la seva eficàcia, alguns motors moderns estan equipats amb encesa electrònica per substituir el ruptor. Però la finalitat és la mateixa: produir una espurna en el moment adequat. La majoria dels motors es refreden amb aigua, que està emmagatzemada al radiador i connectada per tubs al motor, dins del qual circula per canals que envolten els cilindres i les cambres de combustió. L'aigua és bombada per tot el motor i passa a la part superior del radiador, on es refreda pel corrent de l'aire, retornant després al motor pel tub inferior. Tots els motors requereixen lubricació per reduir la fricció entre les parts mòbils. El sistema consta d'un càrter que conté l'oli, un filtre i una bomba d'oli. La bomba força l'oli a través dels conductes interns a les parts que requereixen lubricació. S'han dissenyat molts motors diferents buscant més potència, major fiabilitat, millor economia de combustible i una menor emissió de gasos d'escapament. Alguns motors tenen pocs cilindres i d'altres molts. Alguns tenen carburadors i d'altres tenen injecció de combustible. Alguns estan equipats amb turbo i molts tenen avançats sistemes de control electrònics. Però la majoria funcionen pels mateixos principis bàsics: admissió, compressió, explosió, escapament. El cicle de 4 temps.